Hola, bona tarda. Avui en la nostra secció de pluralitats ens hem volgut apropar a la cultura popular de la mà de l'Agnès Bartolomé. Hola, Agnès. Hola a tothom. L'Agnès és gestora de la Casa dels Entremesos. Ara ella us explicarà molt més què és la Casa dels Entremesos. Doncs la Casa dels Entremesos és un centre, és un equipament municipal de cultura popular. Llavors nosaltres acollim, difonem i promocionem tots aquells aspectes de la cultura popular i ens centrem sobretot a la cultura popular de Ciutat Vella. Som un equipament que resideix a Ciutat Vella, al barri de Sant Pere, Santa Caterina i la Ribera, i com altres cases de la festa, que és com la xarxa d'equipaments de cultura popular, doncs ens dediquem a això. Nosaltres tenim diferents activitats, diferents seccions, però sempre al voltant de la cultura popular i tradicional. Molt bé. Per qui està gestionat? Doncs la Casa dels Entremesos està gestionat per la Federació d'Entitats de Cultura Popular i Tradicional de Barcelona Vella, que el nom és ben llarg, i dintre d'aquesta federació hi ha 15 entitats que toquen diferents àmbits, que seria la imatgeria festiva, la dansa amb un esbar i dos colles sardanistes, els trabucaires, l'art popular, les construccions humanes amb els falcons de Barcelona, tenim secció de música, tenim diverses seccions de música, biblioteca, arxiu, recerca. És una federació bastant gran que no només engloba entitats com si diguéssim de caire més de barri, sinó que també engloba entitats de caire barceloní, com serien els Falcons de Barcelona, la Coral Sant Jordi, o més de caire local, entre cometes, serien els passaulistes de Ciutat Vella, la colla gegantera del Casc Antic, també tenim els gegants del Pi, i gairebé te les he dit totes. Llavors, la Casa dels Entremesos és un dels projectes que té aquesta federació. Aquesta federació, per exemple, també s'encarrega de diferents activitats de les festes de la Mercè, la processó del Corpus, gran part de les activitats de cultura popular de Santa Eulàlia. Les dues entitats que van començar, que van refer les festes de Santa Eulàlia, sorgien de la federació i una mica arrel de voler recuperar les festes de Barcelona, als anys 80, es va formar aquesta federació, que al principi només era de gegants i bestiari, que ha acabat sent multidisciplinar. Això et volia preguntar, des de quan està obert aquest equipament? L'equipament com a tal està obert des del 20 de setembre del 2019, just abans de les festes de la Mercè, que per nosaltres són molt importants, vam obrir les portes. Aquest projecte ja estava pensat a finals dels anys 80. Allò de, doncs a mi en una entitat li pugen el lloguer, una entitat no té seu social, una altra entitat doncs, comparteix amb masses altres associacions i no té un espai digne, com si diguéssim, i llavors bueno, es van anar a buscar, durant molts anys es va reivindicar al districte de Ciutat Vella que es necessitava un equipament i gairebé 30 anys més tard de demanar-ho, doncs vam venir a per aquí, a la plaça de les Beates, número 2, que perquè qui no ho sàpiga és com entrant al Mercat de Santa Caterina per l'avinguda Francesc Cambó, el primer carrer que hi ha a l'esquerra, amb una placeta, i allà hi som cada dia. Molt bé. I parlaves que fèieu moltes activitats. Quin tipus d'activitats feu o quin tipus d'accions feu a Doncs l'equipament? nosaltres tenim com tres tipus d'activitats, com si diguéssim. Tenim la part museística, on la gent pot venir, la ciutadania pot venir a veure els gegants i el bestiari de Ciutat Vella. Aquí trobaran els gegants del Pi, els gegants de Santa Maria del Mar, el nan Cucut, tot el bestiari històric de Barcelona. Després tenim una segona part, que serien com les activitats que fem obertes al públic, que n'hi ha per grans i per petits. Comptem amb per al públic infantil fem les visites teatralitzades, que t'explica una mica la part del museu. Un actor et ve a explicar-ho de manera divertida. Un dissabte al mes fem una sessió de titelles tradicionals catalans. I després fem tastets de les entitats que tenim, és a dir, el que nosaltres li diem l'entrejocs i passejades. Doncs un dia al mes fem gegants infantils, un altre dia al mes aprenem a ballar danses, un altre dia intentem fer un correfoc, fem les masses, els coneixem, etc. I això és més públic infantil. I després pels adults, sobretot tenim dues activitats principals, que és o els tallers de dansa i de sardanes o
el que nosaltres li diem la xerrada del dijous o les presentacions. Els tallers són setmanals, el dissabte al matí de sardanes i el divendres a la tarda de danses tradicionals, que aquest el recuperarem al setembre, i després els dijous a la tarda doncs, fem presentacions de llibres, de discs, de temes, d'objectes al voltant de la cultura popular, o fem xerrades vinculades també al món del folklore barceloní i català. Per exemple, la setmana passada vam parlar dels balls dels gegants a Catalunya, el mes de juliol parlarem sobre la quinoteràpia amb els cavalls al voltant que celebra els Tres Tombs, parlarem de l'Agustí Cuigrau, que va ser un mestre de dansa. Bé, tot intentem que sigui al voltant de la cultura popular. I després la tercera branca serien com les activitats privades, que és el que es desenvolupa a partir que tanquem la porta a les 7 de la tarda, que doncs l'assaig de falcons, l'assaig de l'esbar, els assaigs de grups de música de les diferents entitats, doncs una reunió de colla, una assemblea. I això és el que el públic no veu, però que també és la segona, vull dir, també és un ús molt important que les entitats fan de la Casa dels Entremesos. Clar. I parlaves de tot tipus de públic, el públic infantil, familiar, Sí. també per adults. El públic que us ve, teniu un públic fidel? El públic que us ve habitualment és del barri, és de Barcelona, de fora de Barcelona? Quin tipus de públic habitualment? La veritat és que abans de... Això és molt típic ara, però abans del coronavirus teníem el públic local, com si diguéssim, tant de Barcelona com de Catalunya, llavors també teníem el públic turístic. Doncs gent que venia aquí perquè descobria la Casa dels Entremesos, feia una volta i se n'anava. Però aquest és més d'experimentar veure gegants de manera estàtica i se n'anava, però no s'emportava res. Bueno, sí que s'emportava l'experiència de veure un gegant, saps? I després tenim un altre tipus de públic que tant és adult com nens, molt fidels, sobretot barcelonins. Aquí hi ha molts nens que venen cada dia de la setmana. Hi ha nens que venen un cop per setmana i és el divendres a la tarda, vens i fas una volta a la Casa dels Entremesos. I en sap més que tu, en sap més que jo i en saben moltíssim. El meu company, que és el Miquel Àngel. Miquel Àngel, on és? Que avui falta el Mustafà, on se n'ha anat? Que si al cavallet li falta un banderí. T'has fixat que al cavallet li falta un banderí? S'hi fixen i és molt gratificant. I després, òbviament, tenim la gent interessada en la història, en el coneixement, que ve a les xerrades, a les presentacions, i també en aquest aspecte també tenim públic fidel. Sí. Vull dir, hi ha gent que ens coneix perquè va comprar al Mercat de Santa Caterina i ve de Sant Pere més baix i diu: «Oi, us acabo de descobrir, soc veïna del barri i no us havia vist, que sou nous, no? Fa 10 anys que estem aquí». «Oi, doncs no m'hi havia fixat mai», perquè la ruta que fan no passa per davant de la Casa dels Entremesos. Ja. Ara que parlaves del confinament, de la pandèmia i tot això, imagino que us ha afectat, com ens ha afectat a nosaltres també, el ser un equipament també municipal. Durant aquell temps heu obert noves vies, com heu pogut obrir noves vies en quant a xarxes socials, fer accions, no sé si activitats, no sé si... A més, vosaltres també, a veure, la cultura popular, dintre de la desescalada, potser heu estat també un dels últims, no?, en poder fer també segons quin tipus d'accions, el que són les entitats a nivell de cultura popular, no? Com ho teniu actualment? Nosaltres vam tancar la porta el 13 de març, òbviament, i la vam obrir el 30 de juny. D'aquí 8 dies farà un any. Perquè estem considerant, part del nostre equipament està considerat un museu. I quan vam poder obrir els museus, vam poder obrir nosaltres. Llavors, en aquest aspecte, la part museística sí que va tenir un avantatge i era això, que podíem obrir les portes i la gent podia venir a veure els gegants, les bèsties. La part d'activitats no la vam començar a fer fins al mes de setembre. Les activitats enteses com xerrades, presentacions i titelles, perquè podem posar les cadires, perquè com que són sales diàfanes, les cadires les posem nosaltres, doncs amb inscripció i grups familiars hem anat fent aquestes activitats. I la part més de tallers, que ve en paral·lel una mica amb els assajos de les entitats,
no les hem recuperat fins fa un mes. Clar. Sí, un mes. Que va començar l'aula de sardanes i ja el ball dels divendres, que és l'altre taller de danses tradicionals, i ja es van esperar, perquè per un mes doncs, ja es van esperar a començar, esperen a començar al setembre. Pel que fa a les entitats, bueno, les que no tenen assajos, com si diguéssim, que només es reunien, ho han tingut més fàcil, perquè al final al terrat o al pati, amb la distància corresponent, t'han pogut reunir. I, com et dic, els assajos els vam recuperar els de les vàlils sardanistes fa un mes i mig, i els dels falcons tot just fa 2 setmanes, aquesta serà la tercera setmana. Bueno, de mica en mica, doncs suposo que... I el lloc que m'has preguntat, la resta que m'has preguntat, la represa del món de la cultura popular, estamos en ello. Sí que és veritat que Barcelona va tenir molta sort i vam poder fer una festa major amb condicions i amb dignitat, cosa que va ser de les festes majors que menys actes es van perdre, però ja de la Mercè vam passar a Santa Eulàlia amb actes molt, molt, molt restringits i a porta tancada. I bé, les festes majors, doncs ara gràcies al Procicat de fa 4 dies, doncs hi tornarem. Sobretot el que nosaltres més trobem a faltar gairebé tothom són els cercaviles de gegants i de bèsties i els correfocs, que creiem que és l'últim que es podrà recuperar. I durant tot aquest temps que la gent, clar, no ha pogut venir, i tot aquest públic fidel que explicaves, tots aquests infants i tot això, un cop s'ha reobert, imagino que amb moltíssimes ganes i un altre cop de tornar a entrar, no? Sí. Hi ha molts nens, imagina't, que el primer cercavila, segon, tercer, quart, vull dir que no se'n recorden de veure gegants al carrer, que no saben què és un cercavila. Des del Corpus fins avui hi ha hagut com 4 o 5 actes amb gegants al carrer de manera estàtica, però és que hi ha famílies que venen i ens diuen és que el meu fill no ha vist mai un gegant al carrer, perquè tot i que hi havia anat no ha vist mai entre cometes, tot i que hi havia anat quan era un bebè, no se'n recorda. I ha passat un any i els nens creixen molt. Òbviament que per sort, tant a la Casa dels Entremesos com en diferents equipaments de cultura popular de Barcelona, els gegants es poden anar a veure. I això és un gran avantatge, perquè no s'han oblidat del que són. Sí que tenen fartes les famílies de veure tants vídeos per internet, saps? Però saben que és un gegant i te'l reconeixen i venen. I, òbviament, és molt gratificant. Les colles, si hem perdut, com diguéssim, volum associatiu, sí. Doncs com a tot arreu. Vull dir, al final, quan tu deixes de fer una activitat, l'hem suplit amb altres coses. Llavors, recuperar la massa social que tenien les entitats abans del coronavirus, doncs costa i costarà. Ja no només pels adults, sinó també pels infants. Molt bé, Agnès. Bueno, jo crec que és un bon moment també perquè les persones oients que ens estiguin escoltant, si no coneixien aquest equipament, doncs es puguin apropar a conèixer-lo. Nosaltres des del centre, sobretot l'últim any, hem estat treballant molt la cultura popular, tant per infants com adults, però més que res perquè creiem que és un gran tresor que no s'ha de perdre, sí, que tenim i que no s'ha de perdre, i només nosaltres som els que podem fer que tot això continuï i que la tradició continuï i donar-la a conèixer, com tu deies, també als més menuts, que si no som nosaltres qui els ensenyem, doncs realment es aniria perdent durant aquest temps. Així que convidem a tota la gent a que s'apropi i que us conegui i anirem fent coses conjuntament, ja que treballem la cultura popular. Exacte. I res, qualsevol, si tens alguna cosa més a dir o si esteu ara, no sé, treballant per alguna acció en concret que sigui ja o per alguna festa o... Sí, nosaltres tenim les portes obertes, això és important dir, de dimarts a dissabte, matí i tarda, i els diumenges al matí.
I després, ara, que ve el juliol, òbviament, Festa Major del Casc Antic, la Festa Major del Raval, la trobada de gegants de Sant Jaume, i ja no només a Ciutat Vella, sinó que a gairebé tots els districtes de Barcelona tenim la sort de que la cultura popular torna, i torna perquè tots la gaudim, no només nosaltres. Molt bé, doncs allà estarem i allà ens veurem. Molt bé. Molt bé, Agnès, moltes gràcies per haver Moltes gràcies a dedicat vosaltres. aquest temps amb nosaltres i bueno, anem parlant. I tant, fins la propera. Molt bé, gràcies. Adéu. Adéu.